Hola a tots, benvinguts de nou al canal La Maris de Lectures. Jo sóc la Marta i bé, avui vinc amb una ressenya. És la primera ressenya que faig en aquest canal. M'agrada molt fer ressenyes, però sí que és veritat que en els últims mesos no he tingut gaire temps i en l'altre canal, el Maris Delfín Books, sí que feia ressenyes, però això, en els últims mesos no he tingut massa temps i n'havia deixat de fer. Però bé, he llegit una novel·la en català d'un escriptor català recentment i m'ha agradat molt i em venia molt de gust fer una ressenya sobre aquest llibre, així que bueno, he tingut una miqueta de temps per investigar una mica i fer una ressenya una miqueta en condicions. I no és altra que Junir a les terres dels bàrbars, de Joan Lluís Lluís, editat per Club Editor. En Joan Lluís Lluís és un escriptor, poeta, columnista, assagista, traductor català que bé, ha publicat diverses novel·les. Crec que aquesta és la 7a novel·la que publica, però ha publicat altres coses també. I algunes de les seves publicacions han estat premiades. A Junir a les terres dels bàrbars no s'exclou d'aquests premis. Ha guanyat el Premi Òmnium de novel·la del 2021 i bé, jo és una novel·la que ja abans de que guanyés el premi ja tenia ganes de llegir, em cridava molt l'atenció i també una de les raons per les quals em cridava molt l'atenció és per la Irene Rodrigo del canal l'EM, que bueno, em va parlar de la novel·la perquè va ser la seva novel·la preferida del 2021. Jo ja la tenia en el punt de mira, però després de sentir-la amb ella parlar del llibre ja va ser el punt definitiu que em va fer decidir-me per llegir-la i bueno, doncs això. Jo en Joan Lluís Lluís també el conec perquè sol participar en el programa de ràdio de Catalunya Ràdio de Ciutat Maragda, presentat per David Guzmán. I a mi és un programa de ràdio que no l'escolto sempre, però de tant en tant sí que m'agrada i bé, en Joan Lluís Lluís hi participa sovint i bueno, el conec d'això bàsicament i això, en saber que publicava aquesta novel·la em va cridar molt l'atenció l'argument i bueno, doncs això, tenia moltes ganes de llegir-lo. I bé, doncs què trobem en aquest llibre? La Junil és la protagonista d'aquesta història. Ens situem a l'era cristiana en l'Imperi Romà, en algun punt de l'Imperi Romà. I la Junil doncs, encola papirs a la llibreria del seu pare, però bueno, ella ja sap que el seu pare no l'estima i bueno, doncs, per una sèrie de circumstàncies decidirà fugir d'on està i bueno, per una sèrie de situacions la seguiran uns esclaus que bueno, estan per allà i començaran un viatge i ens trobarem en una novel·la de viatge i d'aventures i bueno, doncs, a lo llarg de tot aquest recorregut s'aniran sumant altres esclaus en aquesta comitiva que va acompanyant a la Junil i bueno, el seu destí final serà a les terres dels Alans, on es diu que no hi ha esclaus, però sí que és veritat que la Junil també té una missió pròpia i és que ella ha llegit els poemes d'Ovidi. En aquell moment és un poeta que està exiliat i bé, ella sap que està en algun punt fora de l'Imperi Romà i ella doncs, té l'objectiu d'arribar fins a ell després d'haver llegit doncs, els seus poemes i haver-se enamorat de la seva manera d'escriure i de representar doncs, els sentiments, les relacions. I bé, doncs aquest serà l'objectiu de la Junil i bueno, l'acompanyaran doncs, una sèrie de personatges bastant pintorescos i curiosos. I bueno, doncs això és el que ens trobem aquí en aquest llibre. Com us deia, és una novel·la de viatge i d'aventures, però és una novel·la que també ens aporta moltes altres coses que també reflexen molt com és l'autor. Per exemple, en aquesta viatge es trobaran amb diversos bàrbars, esclaus, que bueno, a l'estar situats en territoris fora de l'imperi, cada lloc tindrà el seu llenguatge propi i veurem com aquestes persones intenten comunicar-se i entendre's entre ells i fer-se entendre i bueno, doncs tindrem això, un conflicte de llenguatges molt curiós. El fet que la Junil encoli papirs en la llibreria del seu pare també el que ens mostra una mica és la història del llibre i de com hem arribat a un llibre físic
doncs, no sé, això ens mostra una miqueta de història sobre el llibre com a objecte, que em va semblar també molt interessant. A més, amb tota aquesta història dels esclaus, jo crec que en Joan Lluís Lluís també reivindica, no?, aquesta situació dels esclaus i el seu desig d'arribar a una terra on es diu que no hi ha esclaus, doncs també em sembla una reflexió interessant. A més de tot això, també tenim una mica la situació de les dones. En aquell moment les dones eren propietat dels homes, però sí que és veritat que les relacions interpersonals són bastant diferents a les que tenim ara. Trobo que no són tan encursetades segons en quines situacions i en quin context. Per exemple, en el context dels bàrbars, les relacions no són tan encursetades com les que tenim actualment. I bueno, trobo que això que dintre d'una mica de la ficció crec que tracta aquest tema prou bé. I també un altre tema que trobo també prou interessant com per nombrar-lo en el vídeo és una mica la rebel·lia de la pròpia Junil de voler fugir, però també la rebel·lia de voler aprendre a llegir i escriure, que això ho veiem al principi de la novel·la. Bueno, trobo que això que també és un tema que tracta molt bé en Joan Lluís Lluís. Amb això el que us volia explicar, això que no és només un viatge, un llibre de viatges i d'aventures, sinó que hi trobem moltes altres coses que la fan una novel·la bastant complexa, però dintre de la seva senzillesa, això, hi ha temes que la fan una miqueta més complexa del que sembla. Per mi el punt fort d'aquesta novel·la, o sigui, a part de tot això que jo us he explicat, que a mi ja m'ha semblat molt interessant, per mi el punt fort és el llenguatge i la manera de narrar de l'autor. Trobo que ho fa d'una manera molt poètica, amb molta melodiositat, o sigui, sembla que estiguis llegint un poema o que estiguis escoltant la lletra o llegint la lletra d'una cançó. I això, trobo que l'autor ho fa molt bé. A més d'aconseguir aquesta musicalitat a l'hora d'escriure, aconsegueix que el llibre tingui una estructura molt coherent, és lineal, és un llibre que té un principi, un nus i un desenllaç. O sigui, dintre de la seva senzillesa en l'estructura, aconsegueix la complexitat a través de les paraules i el llenguatge. En una notícia sobre la publicació d'aquest llibre he llegit que l'autor s'endimta una mica en el territori de la faula o una mica també en el territori de la història explicada verbalment. I amb totes aquestes característiques que us he explicat, a part de tot això, la novel·la enganxa molt. No és una novel·la que la comencis si la vulguis acabar de seguida, sinó que et permet una mica aquests espais i aquestes pauses. Està feta de capítols molt curts, de 3-4 pàgines, cosa que fan això, que la lectura sigui molt àgil i que et permeti parar un moment, descansar i saborejar una mica, no?, la història. Però enganxa i realment es llegeix molt ràpid. Dintre d'això, de la senzillesa, de l'estructura i de més, la història es torna molt complexa per la manera en com està escrita i diguem, tots els temes que engloba, a més del viatge i l'aventura. I jo crec que això és un dels punts forts de la novel·la. No sé, en definitiva trobo que és una novel·la molt ben escrita, molt bona, que recomano moltíssim. O sigui, jo no sóc gaire fan de les novel·les d'aventures, però tenia com una espècie d'intuïció de que aquesta novel·la m'agradaria molt i així ha estat. Si teniu dubtes sobre llegir-la, si penseu que potser no us acabarà d'agradar el tema o... Bueno, jo crec que li podeu donar una oportunitat perquè realment val molt la pena. Això, el Joan Lluís Lluís té un do per explicar històries. No sé, a mi m'ha agradat molt i us la recomano molt, de veritat. Feu-me cas i llegiu-lo. I bueno, doncs fins aquí la ressenya d'aquest llibre. Espero que com a mínim us hagi picat una miqueta la curiositat sobre aquesta història. I bueno, expliqueu-me en els comentaris si l'heu llegit, si penseu llegir-lo, si el teniu una mica en el radar per futura lectura. No sé, expliqueu-me coses a baix als comentaris o ens anem llegint i que vagi molt bé. Ens veiem en el proper vídeo. Adeu!